jo em dic Trini, tinc 40 anys, porto 4 anys en una empresa del sector textil i les meves condicions laborals són que tinc un contracte indefinit, però de jornada parcial, de 36 hores, sense possibilitat de passar contracte complet. I bé, durant la campanya de rebaixes, doncs, treballem tots els dies seguits, de dilluns a diumenge, sense cap dia de descans. En el meu cas sí que és remunerat, però justament per això, perquè m'ho paguen, l'empresa considera que no tinc dret al meu descans setmanal. També voldria destacar que en un principi ens diuen que és voluntari, però tens una certa obligació per no tenir... tens el compromís amb l'empresa i a part perquè si tu no vas, la teva companya haurà de fer moltes més hores. I això doncs a mi em suposa, durant la campanya que comença l'última setmana de novembre fins al dia de Nadal en si, no poder conciliar la meva vida personal amb la laboral, no? I l'estrès i el cansanci i tot el que això suposa. Antiguamente teníamos dos campañas de rebajas, una en verano y otra en invierno, donde se concentraba el gran parte de la contratación que había en el sector. Hoy en día estamos de rebajas durante todo el año, tenemos Black Friday, tenemos días sin IVA, tenemos rebajas, Cyber Monday. Todo esto hace que esa contratación se haya difuminado. Entonces, toda esa sobrecarga de trabajo la están asumiendo las diferentes plantillas de las empresas. Esto hace que encontremos hasta jornadas de 10 horas durante varios días seguidos. Cuando hablamos del sector del comercio, hay que tener en cuenta que es un sector que representa el 15% de las trabajadoras y los trabajadores de Cataluña. Uno de los mayores problemas que tenemos es la temporalidad. Con los datos que nos aportan los diferentes delegados de las empresas de comercio, podemos decir que estamos en torno al 30% de la temporalidad. Junto con la parcialidad que también hay en este sector, donde muchos contratos no llegan a 40 horas, sino que son de 30 o de 20, es una problemática importante. Por eso desde UGT pedimos contratación indefinida, contratación de calidad y a jornada completa. Todo esto hace que la conciliación de la vida familiar y laboral sea muy complicada en este sector. Más aún cuando hay que tener en cuenta que prácticamente el 70% de los trabajadores son mujeres y muchas son madres. Ya no hablemos de concreción horaria o de reducciones de jornada, que en gran parte son denegadas. También tener en cuenta el tema de los salarios. Gran parte de los salarios de los trabajadores de comercio no llegan a los 950 euros. Por lo tanto, desde UGT sí que seguiremos luchando por tener salarios dignos en este sector. El comercio online hace que hoy en día la gente quiera inmediatez y eso el comercio online se lo puede proporcionar. A cambio de la explotación de los trabajadores y trabajadoras de este sector. Por otro lado, desde el comercio al detalle, lo que tienen que hacer es apostar por la profesionalización de los trabajadores y trabajadoras y por la formación de los mismos para poder tener un factor diferencial con el comercio online. Avui ens estem mobilitzant al Portal de l'Àngel, segurament un dels carrers on el comerç a nivell de Catalunya té més importància i estem aquí doncs, per denunciar la situació de precarietat que viu el sector del comerç. Més de 500.000 persones a Catalunya treballen al sector del comerç i podríem dir que, per desgràcia, és un dels sectors amb més precarietat laboral, tant per abusos de jornada, per salaris baixos, per contractació a temps parcial que no acaba sent parcial i, per tant, dintre la nostra campanya de visibilitzant el precariat, creiem que el comerç és clau. I és clau que aquests llocs de treball entrin en un procés clar de qualitat en el treball, de jornades de treball que siguin les pactades, de salaris dignes i, per tant, també és un sector on el creixement del salari mínim i poder arribar al salari mínim que ens pertocaria a Catalunya, que serien 1.200 euros, és clau. Perquè no només és un tema, moltes vegades, de les hores que treballes, sinó de com te les paguen. És un sector on també a la situació de contractes, sobretot especialment en temporades com ara de rebaixes, doncs se n'abusa perquè en moltes situacions hi ha gent que fa festius que no són remunerats i així podríem anar detallant els problemes i problemes d'aquest sector. Aquest és un sector que també bona part de la gent que hi treballa, més del 50% treballen en comerç al detall i per tant aquí encara doncs, hi ha la part aquella del patró que o treballes com jo vols o t'acomiado. Per tant, el xantatge de feina o precarietat també omple bona part de les jornades laborals. I és evident que és un sector dels que necessita urgentment la derogació de les reformes laborals, perquè necessitem que
les feines siguin fixes, en contractes estables, que no hi hagi aplicació de la reforma laboral en temes com en els acomiadaments per baixa i en totes aquelles qüestions doncs, que les reformes laborals han aportat per precarietat laboral. Per tant, nosaltres des de la UGT de Catalunya emplacem a la derogació de les reformes laborals com a element clau perquè el sector del comerç deixi de ser un aparador de precarietat laboral, no un aparador de qualitat en el treball.